Mira, pues si siguieron al cine. Qué bonito, ¿eh? Mira, Ximo, eren els sabiencs i sabienques als anys 70. Pensar que, jo què sé, aquestes imatges hi ha persones que ja no estan, i que d'aquest record, d'aquesta memòria. Quanta vida en aquestes imatges, quan de passat, quan de llegat, com vestien. Mireu com eren els vestits de valenciana, Sí. aquelles pintes que, bueno, això era una cosa... Com ha canviat tot, I a més, algunes de les imatges són inèdites, que això encara té més mèrit, perquè dius, home, no s'havien vist mai i ara les tenen allà a Xàbia i les poden recordar i Bueno, tot a parlen... Xàbia estan supercontents perquè, a més, enguany, que fan el 75 aniversari de les fogueres, de la festa, poder veure imatges com aquestes. Hi ha 3 famílies del poble que tenien este material conservat, moltes vegades, per això, igual en una caixa de sabates o conservat durant anys, no? Sí, allà guardadet, i mira, ho han tret i han obert la caixa dels trons, mai millor dit. Perquè una de les famílies és la família de Maria Rosa Visquert, una xavienca que avui en dia té 71 anys, però que als anys 70 va ser la reina del foc. Bueno, jo crec que ens agradaria molt veure com de restupenda i de reguapa estava Maria Rosa aquest any, així que, vinga, anem a veure-ho. Soc Maria Rosa Visquert Mulet, tinc 72 anys, vaig ser reina del foc de l'any 1970. Tots els actes eren importants, però en general per a una xaviera era l'ofrenda Nazareno. Era un acte superespecial. Després ja venien els focs, la carrossa, que era superdivertida, i així pel carrer et diuen guapa, la música t'atenia, anaves agarrat de l'alcalde de l'època, tots t'adoraven, fent convit a casa, ma mare preparant, comprant coses, tot el carrer ajudant-la. La meva reina de la foguera era Rosario Guardiola i la reina infantil, Maria José Chalvi, que tenim una amistat terrible encara. Ens reunim un munt de voltes, recordem, ens riem dels monyos que portàvem, les peinetes, que eren altíssimes, les faldetes, així a baix del genoll. Va ser el nostre any i això mai es trencarà entre nosaltres. Són records molt especials. Va ser un gran honor per a mi ser regina del foc de Xàbia, un poble que adore. Tota la meva família sempre han estat clavats dins de les festes. La meva època va ser votat pel públic. Tenia un grup molt gran i gràcies a ells i al poble em van fer reina del foc, un gran honor per una xaviera. Per al 50 aniversari m'havia fet el vestit, m'han arreglat el corpinyo. M'ha decidit a participar en les festes del 75 aniversari de les fogueres de Xàbia. Els galls canten bonica morena. Pues no va estar emocionada. Emoció, per favor, és que... És superbonico. Heu fet un canvi, no? De blanc i negre, d'aquestes imatges i això. Tornem així al son de casa. I volem parlar d'esta iniciativa. És una iniciativa realment molt bonica que recupera memòria. I jo crec que molts que vegen aquestes imatges van a fer un viatge al passat superemocionant, i a més, perquè és que hi ha una fita, com vos diguem, i és el 75 aniversari de les fogueres, i això també és molt bonic celebrar-ho. Ha coincidit així, i ara ens explicaran per què, perquè ens acompanyen Fina Domènech i Pepe Molina. Ells són membres de 2 de les famílies que abans anomenava Ximo, que han treballat de valent per recuperar aquest arxiu. Benvinguts, Fina, Pepe, com esteu? Què tal? Moltes gràcies. Emocionats també, he vist que miràveu les imatges de Maria Rosa, no? I aquesta emoció que ja tenia, jo suposo que vosaltres també la compartiu. Pues sí. La veritat és que és molt emocionant tornar a recuperar aquestes imatges i tornar al passat un poc. En el teu cas, un passat de xiqueta, perquè eres reina infantil, no? Sí. Què recordes? Pues jo me'n recorde perfectament que vaig tindre una il·lusió grandíssima i en aquell moment ma mare, pues bueno, vam vindre a València a buscar la tela, la modista, aquests viatges a València per provar-me el traje. Era una meravella i bueno, es sentia com, pues això, com et senties com una reina. Clar, i a més era el teu pare qui gravava? Mon pare gravava, sí. Mon pare era el que gravava aquestes pel·lícules, sí. I ens contaves abans de començar, Fina, que teu pare, malauradament, va faltar massa jove, i que teníeu les cintes com guardades, vete a saber, en un armari, i com ha sigut recuperar aquestes imatges? Pues la veritat és que ma mare, des que va faltar mon pare, no va fer cas d'aquestes pel·lícules, les tenia, jo pense que allí apartades, perquè no funcionava, el projector no funcionava ja. I
gràcies a l'arxivador, o sigui, a Juanjo de l'arxiu de Xàbia, que em va cridar i em va dir, m'han dit que ton pare tenia pel·lícules. Jo dic, sí que en tenia. Diu, és que estem recuperant per a les festes de Sant Joan d'enguany del 75 aniversari. I res, vaig anar a buscar-les i em vaig trobar amb més de 70 pel·lícules i les vaig portar a l'arxiu i la veritat és que, bueno, vam veure que n'hi havia de fogueres i molt ben filmades, per cert. Vaig veure també la mirada de mon pare molt selectiva en els moments que va triar i em vaig emocionar moltíssim quan Juanjo em va mostrar la primera volta, perquè jo feia molts anys que no havia vist això. Feia que no miraves aquestes imatges, Fina? Molts anys. Més de 30 anys. Com reviure el passat. Reviure el passat, veure a mon pare viu, veure amics, amigues de mon pare que també han faltat, que saludaven a la càmera, veure el poble d'una altra manera. Doncs mira, ja que parlaves de l'arxiver, de Juanjo, que és una de les figures importantíssimes, no?, perquè això puga passar, aquesta recopilació que heu fet, aneu amb unes paraules a veure què mos diu. En el 75 aniversari hem rebut al voltant de 20.000 fotografies de fogueres i, d'altra banda, hem rebut 3 fons audiovisuals. En total són 130 cintes en single width que hem digitalitzat. El que fem nosaltres així, conservem els nostres documents, però també podem conservar els fons particulars d'altres persones, total pensant en generacions futures. Estem parlant de tota la població de Xàbia que ha participat en algun acte festiu. Estan tots gravats, tots es poden identificar, tots poden recordar els seus pares, quan són menudets. És incalculable este valor. Caram, quin treball més xulo, més bonic de recuperar tot aquest material, digitalitzar-lo i recuperar tota aquesta memòria. Pepe, en el teu cas, el teu germà i tu, quant de temps porteu filmant? Bueno, ell era projeccionista de les pel·lícules del cine professional i jo era menudet i estava clavat allí i sempre m'agradava veure tot el jaleo de la màquina i després... El cel·luloide i tot això sempre t'ha agradat. I quan ja vam tindre poder econòmic, perquè entonces no havia... Tothom no podia tindre un projector de Super 8, que això... Sí, quan vaig acabar el servici militar l'any 73, entre els dos vam aconseguir comprar, en els ahorros dels dos, comprar un xicotet d'equipo i ahir ja van començar. I després, a poc han anat millorant i han anat... Quina il·lusió fa això, no, Pepe? Ara, jo pensava, això ho esteu recopilant, ho tingueu ja més o menys apamat, i ho ensenyareu, qui ho podrà veure, no ho podreu veure... Sí, van a fer unes projeccions a les 3 festes i segurament estarà més temps projectant a veure que traguen tot el que hi ha ahir. A mi m'han dit que tu, això ho explicava abans de començar, en la publicitat m'explicava Fina que el seu pare eren com pel·lícules mudes, no hi havia so, però tu, quan diu Ximo que t'agradava tot això del cinema, tu i el teu germà, el que fèieu era gravar per una banda, que això té un mèrit, i per l'altra banda, afegir-li el so. Com en el cine. Això, és que això, eres autodidacta? Això ho aprenies tu sol? Sí. I després muntàveu en la pel·lícula el so. Llegir algun llibret i alguna història, però més perquè m'ha agradat sempre fer les coses amb paciència i amb gust i això. I amb carinyo ahí. Sí, i hem fet invents i fet coses per... Tu saps que bonic escoltar, veure i escoltar com era Xàbia de fa tants anys i escoltar també a les persones. Me pareix que és una cosa superespecial. Fina, tornem en tu també. És un any especial. Com el prepares? Què t'has pensat? Pues yo con María Rosa... El 75 Rosa, aniversari, clar. Igual que María Rosa, yo en este tema yo no tenia massa clar eixir, però al veure les pel·lícules m'ha il·lusionat i vaig eixir també de... Ah, sí? Vas a vestir-te? Sí, enguany vaig a vestir-me de fallera. I què, estàs en el preparatiu del... Sí. Després demà. Has vingut a València com per les terres, us vam fer molta gràcia de quan era xicotiu i anava a València amb la mare. Sí, clar. Entonces... Però bueno, estàs ahí... No desvetllaràs cap secret? Bueno, gràcies a que m'han deixat el traje. Ah, vale, he cedit. Bueno, això està molt bé, però, que t'han cedit. Però mira... Però t'has fet l'ànim. Sí que vaig eixir i estic molt il·lusionada de tornar a reviure aquests moments. Això suposa per a tu un homenatge també a la família, tornar a reviure aquells moments? Jo penso que és exactament. Li dec posar això un poquet a la meva família i a mon pare perquè va fer molt també per la festa quan era jove. Estava molt implicat en fogueres
a banda de ser un cinèfil, estava molt implicat en les festes del poble. Heu comptabilitzat, Pepe o Fina, no sé si un dels ho sabeu, quantes cintes o quant de material teniu? No, jo tinc una amuntonada. Jo tindré pues, 200 o 300 a l'arxiu està, però no me'n recordo, perquè cada bobina té una quantitat. Entonces depèn de lo que... De durada, vols dir? Sí, de durada, sí. Entonces, però jo tinc una amuntonada de cintes. Em gastava al final ja que com 40 en caríssimes, em gastava un dineral. Els ahorros de tornar se gastava per a fer les pel·lícules, que també agradava altres coses, no? Sempre, totes les coses curioses, les festes, sí, tot lo raro ens agradava conservar-ho. Home, però has fet ahí una faena sense esperar-te-ho. Tu ho fes per gust, però ara estàs fent... Bueno, esteu en la casa del pare, que ja no és, Fina, però ja no està així. I tu també esteu fent això. Bueno, això és una meravella, sense pensar-te-ho, esteu donant al poble i a la resta de gent un material meravellós. És una funció social fantàstica. Com serà aquest dia, perquè clar, una volta aquest material s'edita, feina té també, en l'arxiu feina tenen, però una volta, diguem, es passa la pel·lícula, que hi ha idea de posar-ho, no sé, en un cine, que la gent vaja, com és la idea? És que hem fet un local... El museu, la Sala Lambert. El museu de la Casa Lambert, que de moment està dedicat al meu germà i a mi, i ahir projectaran pel·lícules, però no sé fins quan, allí hi ha un horari, però que faran una espècie de so sin fin, sempre. Quan vulguis tu anar-hi, quan te canses te'n vas. Pues molta emoció hi haurà en aquelles... Estaran tot el dia projeccions. I certa hora n'hi haurà del 70, o del 72, del 73, del 74, aniran passant tot el material que han aconseguit. Hi haurà molts i moltes que voldran veure tots els anys. I després de l'altre any també. Escolta, que l'enhorabona, recuperar la memòria. Gràcies al treball de persones enamorades del cine com el teu germà i tu, pues se poden entendre, no? Però no pensava mai que això seria per això. Ho fem per al nostre gust i per al nostre disfrute de... I ara fixa't, és història. Sí. Se sent història. Un pas estaria molt content. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Pepe Fina, gràcies. I que ho gaudiu molt, aquestes fogueres. Sí, enhorabona per aquest 75è aniversari per a tot això, ja. Moltíssimes gràcies. Doncs ara anem a continuar amb més coses. Ja